Cal Blanco comença el 1850 amb Joan Cornudella i quan aquest senyor es jubila el meu besavi li compra el negoci el 1910. Jo la setmana abans de Sant Joan venia a cuidar els meus nebots que vivien just aquí al davant i el tiet me va donar el crit i em va dir que en 60 dies es jubilava i que tancava la botiga. Vaig parlar amb ma germana, vaig parlar amb ma mare, vam parlar amb el tiet i el dia 7 de juliol jo començava a treballar aquí. Per mi rebre aquest premi és un orgull perquè és el reconeixement de la feina de tots els meus avantpassats. Perquè sense ells sempre he pensat que jo no seria aquí. És la resiliència que han tingut tots ells d'obrir dia a dia, aixecar les portes i passi el que passi, tirar endavant. Aquesta botiga s'ha adaptat, cada generació l'ha adaptat als seus temps. És a dir, el meu besavi era només íntegrament al món de l'agricultura, l'avi aporta les palmes de diumenge de Rams, el pare i el tiet el que fan és posar la secció de cortines i persianes i jo actualment estic obrint la línia vegana, conscient amb el planeta, moltes col·laboracions de quilòmetre zero. Me n'he adonat que la botiga m'ha donat l'oportunitat de desenvolupar la creativitat que porto dins.